Benvinguts a tothom a aquest experiment que té com a finalitat produir la quantitat necessària de gas hidrogen per aconseguir elevar un globus. El nostre objectiu és, primer, obtenir hidrogen i després ser capaços d'introduir aquest hidrogen en un globus. L'hidrogen és l'element més senzill que existeix, compost per un protó i un electró. Això fa que sigui una substància menys densa que l'aire, compost principalment per nitrogen i oxigen. Per tant, un globus ple d'hidrogen tendeix a ascendir en un medi rodejat d'aire. S'ha d'anar molt en compte, ja que l'hidrogen és molt explosiu. Per tant, hem d'estar allunyats d'espurnes o fonts de calor a l'hora d'experimentar amb aquest. Per dur a terme l'experiment, necessitarem els següents materials. Una ampolla de vidre amb el corresponent tap de suro, un tub de plàstic de la llargada que desitgem, una ampolla de plàstic, un globus, aigua, paper d'alumini i sal fumant. Primer de tot, per obtenir el gas d'hidrogen i superar el primer repte d'experiment, durem a terme la següent reacció química. L'alumini, en el nostre cas el paper d'alumini, i l'àcid clorhídric, el sal fumant, reaccionen formant clorur d'alumini que no farem servir i hidrogen gas. A continuació, amb els corresponents càlculs que es mostren baix i tenint en compte que busquem obtenir 10 litres d'hidrogen per inflar correctament el globus, ens adonem que necessitem 121,54 grams de sal fumant i 7,49 grams de paper d'alumini. Un cop ja tenim tots els fonaments teòrics clars, passem a la pràctica i intentarem aplicar el que coneixem per a superar el segon repte, introduir hidrogen dintre del globus. La reacció anterior, és a dir, la mescla del sal fumant amb el paper d'alumini, es realitzarà en l'ampolla de vidre. Com la reacció és exotèrmica, el sal fumant conté un 75% d'aigua, aquesta s'evaporarà en el procés i no permetrà l'ascens del globus per l'excés de pes. Per tant, hem de connectar la part més baixa d'una ampolla de plàstic amb 2/3 d'aigua amb la boca de l'ampolla de vidre mitjançant un tub de plàstic. Amb això, el vapor d'aigua generat es condensarà en entrar en contacte amb l'aigua líquida i permetrà que l'hidrogen passi lliurement encara en forma de gas. Així, posant el globus a la boca de l'ampolla de plàstic, l'hidrogen produït es transportarà fins a aquest. És important no fer la mescla fins que l'aparell estigui del tot muntat. A continuació tenim l'experiment dut a terme per nosaltres. Finalment, observem que hem sigut capaços d'aconseguir l'objectiu de produir hidrogen i d'elevar així un globus, utilitzant només material de casa i el poder de la ciència. Moltes gràcies!